Grama TV. Per mi també és un honor estar aquí amb les meves petites, que, bueno, que des de ben petites es formen i fan el que li agrada, que és clar, juguen al futbol i es diverteixen i jo intento clar guiar-les pel camí per on han d'anar i molt il·lusionant poder estar aquí i compartir amb elles tot el que he viscut i bueno, encendre una mica la il·lusió que a mi se'm va encendre i res més. Sí, la veritat és que un cop vaig començar jo des de ben petita a jugar a futbol, els clubs no apostaven per aquests equips femenins formant nenes petites, des de ben petites, i clar, que ara hi apareguin aquests equips és tot un orgull per cada una de nosaltres que juguem i espero que aquesta iniciativa continuï i que a poc a poc vagi creixent, que ja es dona compte que el futbol femení creix any rere any i bé, molt contenta. Falta és una mica el futbol femení està una mica més promogut, potser convidar més a la gent a que disfrutin del futbol femení, que surti una mica de llum, convidar a les nenes, per exemple, aquestes nenes petites que ara s'estan formant, que segueixin la Lliga Iberdrola, que on hi ha les millors jugadores d'Espanya i a poc que això vagi creixent. Sobretot, bueno, el principal és disfrutar, però darrere això està el treball, l'esforç, la humilitat, que això és el que et guia cap a l'èxit i el treball constant, sobretot. Si tu no treballes amb una constància, mai podràs arribar al teu objectiu i jo els diria que persegueixin els seus somnis i que a poc, amb treball i esforç, arribaran les coses i si no, que segueixin disfrutant com ho fan ara i endavant.